Test. I'm not sure the sound is working. Wow. It works. This is a little awkward for me, but if you found this, then that means... Anyway, if you could try to deliver this video recorder to my home. That's in Haventon, 27 Arbor Street. It's right in front of the park, and, well, maybe, just maybe, someone will be there. Okay, this is basically my life. My backpack, climbing harness, flashlight, a couple of batteries, pistol. I've never even fired a gun before. Anyway, there aren't any bullets in it, so... I can't believe I'm about to arrive. It's been almost a year now since the event. It only took me 4 hours to fly out east. Better part of a year to walk home. With any luck, I'll be back at our apartment in another couple of hours. I saw a lot of damage on the way here, but this looks different. There's more dust than anywhere I've seen. I wonder what it looks like inside the city. I know it's crazy, but I just have this feeling that I'll find you. Julie, without you and Mary, none of this makes any sense. Almost home. See you soon. Vale, bones, a veure, estic jugant al I'm Alive. És el primer cop que jugo, així que no tinc puta idea de com funciona. Encuentra... Vale, he de tornar al meu apartament perquè busco a la Julie i la Mari, em sembla. Els direm Júlia i Maria. Suposo la meva dona i la meva filla, o la meva filla i la meva dona. Vale. En moc normal, W, A, la D, vale. Càmera ratolí. No, sí. Així corro, va, surt... Ah, vale, si deixo clicar corro, si clico contínuament, sprinto. Vale. Però sembla que gasto energia o alguna cosa, vale. El que deu ser la vida i l'energia. L'energia és el blanc i la vida deu ser el blanc. No sé. Bueno, suposo que deu haver-hi moltes coses per descobrir per aquí, així que anirem a fer un vol a veure si trobo... Hi ha un dibuix d'una pistola dalt, sense bales, ja... A veure si trobo munició o alguna cosa. No, sembla que està tot buit, això. Puc enfilar-me al cotxe? No. I obrir? És un cotxe de poli, dins hi hauria d'haver munició, vale. Hijos de puta. Vale, no. El govern és un rata. Oh! Sí, m'agrada xipotejar. Vale, bé. Aquí sembla que hi ha... He de saltar? Com salto? L'espai? Sí, vale. Vale, hop. Ja ves. Ya ves, su madre salta això. Ya ves. Amb la calma a sobre, no? Això que brilla deu ser perquè m'hi agafi. Vale. Vale, és tipus Prince of Persia per fer aquestes coses. Vale, això és la resistència. Mentre estic escalant així gasto resistència. Si en gasto massa suposo que caic. I no vull caure aquí. Com ho faig? No vull gastar resistència. Si estic quiet, sí, si estic quiet també en gasto, joder. Puja o fes alguna cosa amb la teva puta vida. No, puja. Vale. Posa els nervis, perquè
Per segur que si caus no hi ha un puto punt de control fins... Vale, ara... Vale, mentre vaig... Ah sí, vale, puc fer-ho ràpid. O puc fer-ho molt ràpid. Vale, vale. Amb el dret baix. Vale. I... Vale. I... El tubo. Oh, campió. Hop. Vale, vale. Jojo, ja domino, ja domino. Puc saltar, si estic... Sí. Ah. Puja, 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 puja. No puc pujar, joder, per què no puc pujar? Puja. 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 Madre. Ah, li fa mal la mà. Per què? Puja, et dic. Vale, joder. Parece que tendré que escalar sobre... Ah, vale, he d'escalar. No em sembla tan complicat. Vale, hop. Buah, gasta un piló d'energia saltar mentre estic escalant. El que no sé és què és el vermell, encara. Bueno, va, ja ets a dalt, descansa, descansa, puja i descansa. Vale, vale. I cony, vale, ah, vale, passa. Ja, per què treus la pipa? Vale. M'estic cansant molt, m'estic cansant. Buah! Què vols dir? Hauré de saltar. No em queda pas energia per saltar. Salta. Oh! Va, arriba. Buah, però què... Quan se t'acaba l'energia, se t'hi comença a gastar pel cul i perds. Ara tinc menys energia, tinc menys barra d'energia. Quina puta broma. Com es recupera això? Poco puja. Realiza un esfuerzo extremo, consume tu capacidad de resistencia. Pulsa C para abrir el inventario y usa recursos para... Vale. Amb la C obro l'inventari. Ah, tinc menjar, capacitat de resistència i salut i aigua, resistència i Vale. Vale, bec aigua perquè de salut estic bé. Vale. I recupero una mica. Vale. Ah, ja mola. Vale. Well, it's still standing. Though Abington has seen better days. No explica què passa, però sembla com si, no sé, si hagués hagut terratrèmol o alguna i el món està fent merda, perquè ha dit no sé què del polvo, o un meteorit o alguna, no sé, no ho ha explicat, em sembla. Ah, baixa. No et fas pas merda a les mans ni res, noi? Salto sobre algú. No hi ha. Per què hi ha puto alambre d'espinos aquí al mig? No... Ah, vale.
Vale. El que m'estranya és que no hi hagi coses per aquí, aigua i munició o alguna cosa. Suposo que això és com un tutorial. He de baixar, però... He de baixar per l'escala aquesta, sí. No! No pugis, baixa. Podem córrer, no? Suposo, Oh! M'he espantat. Va. Mal yuyu. A veure si per aquí hi ha algú per... Hi ha una ampolla d'aigua. Ah, no, està trencada. Bueno, trencada, això fa. I això, que té més relleu. Una maleta? No, tampoc l'he de poder agafar. No. Pues res. Que ranci. No? Podrien donar-me alguna cosa. M'han fet veure una puta ampolla d'aigua. Aquí. No. Ah. M'he vist a l'aigua, nedant amb els peixicos. Vamos. S'ha quedat mirant-s'ho. No! Què fas? Puja. Puja, home, puja. Gira't i salta. Ah, vale, he de córrer i saltar, poder. Que pugis. No hi arribo? Sí, hi arribo. Sí. Oh. Lo que le pasa es que un enemigo rotará. Supongo que volveré a las calles si voy por ese túnel. El que la veritat és que me l'he descarregat una mica sense saber de què anava i no sé si hi ha bitxos raros o què hi ha exactament en aquest joc. Què és això? Algunos personajes están simplemente protegiendo su territorio, otros son más agresivos y buscan problemas. Piénsatelo, va. Cuando intimides a un enemigo al lado de un hoyo de los... del hoyo del fuego, vale. Aquí, vale, per que li clavi el manxet al coll i apunti o alguna cosa així, no sé. Bueno, em sembla que ja porto un bon rato de vídeo, així que ho deixo aquí i el pròxim, un altre rato que tingui, un altre vídeo, continuem, vale? Vagi bé.